Víctor Soler, portaveu del Partit Popular de Gandia, molt bona vesprada i moltes gràcies per concedir-nos aquesta entrevista. Bona vesprada i gràcies a vosaltres per tindre l'oportunitat d'explicar el projecte que tenim entre mans i totes les oportunitats que volem oferir a Gandia. Víctor Soler és portaveu del PP des de fa només unes setmanes, ja fa alguns anys que és president local del Partit Popular de Gandia, encara que no va ser candidat en les últimes eleccions, sí que ho va ser en les anteriors, s'entendrà que resulta un poc difícil d'entendre la representativitat del PP de Gandia en els últims temps. Puc entendre que la ciutadania necessita que el projecte del Partit Popular tinga certa tranquil·litat per a poder treballar, per a poder presentar propostes i per a que tinga, diguem, un marc de referència en quant al seu lideratge estable. I precisament per això estem en aquest camí i encetem aquest nou projecte, que és un projecte d'il·lusió, d'esperança i sobretot d'oportunitat per a centenars de gandians que veuen que tenim un govern que no està treballant, que no està gestionant i que no està solventant els seus problemes. Per tant, crec que és una magnífica oportunitat que oferim des del Partit Popular a la ciutat de Gandia. I per tant, la situació ara mateix és que Víctor Soler va encapçalar aquest projecte del PP fins a, per exemple, les properes eleccions municipals també? Efectivament. Jo a dia d'avui soc el president local del partit fins que es produisca un nou congrés en el període congressual que el partit obriga i com a nou portaveu del grup municipal anem a fer oposició, aquesta tasca de representativitat del líder de l'oposició fins al final de la legislatura. Xavi, la meva ambició més important en els pròxims mesos és tornar les ganes de guanyar al Partit Popular i sobretot deixar el meu partit, el meu projecte, en les millors condicions de guanyar la ciutat, de tindre un bon resultat i, per tant, que a partir del 2027 siga en govern. I això és la meva ambició i el meu treball a partir d'ara. Abans d'entrar en detall amb aquest projecte que té el PP per a Gandia, per parlar de la seva situació, vostè continua compatibilitzant aquest càrrec de portaveu amb un càrrec també de molta responsabilitat com és el de secretari de la Mesa de les Corts. Sí, i a més crec que va ser molt positiu per a Gandia. Penso que la interlocució que puc tindre en aquest cas allà on es decideixen les coses, al Consell de la Generalitat, en els consellers, les conselleres, en aquells que poden incentivar projectes, generar inversió a la ciutat de Gandia, que aquesta interlocució que jo puc tindre en ells va ser bona per a Gandia. I de fet, crec que en les pròximes setmanes, en els pròxims mesos, podrem anunciar algun projecte i algun resultat de tot això. Crec que els polítics hem d'estar on se decideixen les coses. I no entenc que un alcalde socialista que està tot el dia en la comoditat del despatx o en la comoditat de la ciutat i no està peleant per inversió, no està tots els dies en València o tots els dies en Madrid tocant portes dels ministeris, tocant portes de les conselleries, reclamant tot això. Jo estic en el grup parlamentari popular de les Corts i compartís bancada amb companys que són alcaldes i alcaldesses de ciutats molt importants. Estic parlant de l'alcalde d'Orihuela, de l'alcaldessa de Xirivella o, per exemple, de la pròpia Maria José Català, que és alcaldessa de València i diputada autonòmica. I comparteixen aquests espais de decisió perquè és important poder estar allí, és important tindre accés a on estan els recursos i, per tant, tota la meva activitat, tant en Gandia com en València, va destinada a que Gandia pugui avançar i a poder activar Gandia. Per tant, aquest és el meu paper. Fa uns dies, a principis del mes de setembre, vostè va demanar la celebració d'un debat sobre l'estat de la ciutat. Dies després es va celebrar una reunió dels portaveus i quan va eixir d'aquesta reunió va dir que estava molt preocupat. Per què? Estic molt preocupat perquè ja ha sigut portaveu en altra etapa i em dona la sensació d'un retorn al passat, una pel·lícula, d'una tornada al passat que mai acaba de materialitzar-se i on sempre estem discutint i parlant dels mateixos projectes, dels mateixos problemes i de les mateixes solucions que mai acaben d'arribar. Per tant, ja no sabia si estava en aquesta legislatura o en la legislatura anterior o en la darrera de Diana Morant, perquè estem parlant absolutament del mateix. Va ser una reunió on jo vaig veure un alcalde socialista molt autocomplaent, molt cautelós, inclús amb molta por de prendre decisions. Jo crec que governar és gestionar i, per tant, prendre decisions i ser valent a l'hora d'assumir aquests reptes. I tenim un alcalde molt cautelós, massa poregós en moltes qüestions, que per no xafar xarcos no pren decisions. Per exemple? Per exemple, en infraestructures vitals per a la platja de Gandia, com la necessitat d'una macrozona esportiva
que estiga en marcha ya, que els permisos puguen ja lliurar-se per a que Gandia no perga competitivitat. Com per exemple, enfrontar-se al Ministeri per a que Gandia puga per fi tindre un accés directe a la seva platja a l'autopista, per a no perdre aquesta competitivitat. Com per exemple, ser valent i assumir que el seu soci de govern Compromís no pot ser un fre a les infraestructures que necessita aquesta ciutat. Parlem del glamping, que s'ha vist reduït la seva capacitat per aquest sectarisme de Compromís, o el fre que ha suposat el seu soci de govern Compromís en una infraestructura com la C60. Parlem que hi ha que ser més ambiciós en moltes qüestions que es queden darrere. Jo li vaig oferir un projecte que per a mi és molt important, que és un campus universitari en el cor de Gandia, en el centre de la ciutat, en l'edifici de Correus. No només en l'edifici de Correus, sinó també en altres edificis, però bàsicament resiliat en l'edifici de Correus. I em va comentar que sí, que hi ha possibilitat, però no... Venia una mena de comissió que està un poc decidint ara mateix l'ús d'aquest edifici. Sí, però és que entre comissions, entre plans, entre debats, entre grups de treball, es passen la vida. El projecte dels tinglados el portem parlant des que Diana Morant era alcaldessa. Jo li vaig oferir un projecte i continuem sempre parlant del mateix. Per tant, ja van acabar aquesta legislatura de 12 anys en aquesta nova etapa del Partit Socialista des que van assumir una altra vegada el poder i no s'ha avançat en cap projecte. Hi ha que ser més valent a l'hora de no només negociar una modificació del pla d'ajust que beneficia el govern perquè tenen més diners per a gastar, sinó que beneficia el ciutadà de Gandia a l'hora de baixar impostos. Per tant, jo crec que tenim un govern i un alcalde socialista que està molt còmode en la seva camarilla de fotògrafos, de gent que li fa vídeos i en la comunitat del despatx, però que no està peleant i que no està allà on se decidissin les coses. I això és a mi el que em preocupa. Per això vaig ser preocupat, perquè en 5 projectes que li vaig oferir, que són molt ambiciosos, que ajuden a activar Gandia, pràcticament es va rebutjar tots perquè considera que té un model de ciutat que és molt més modest, poc ambiciós, i jo penso que Gandia està perdent competitivitat i això fa que molts joves hagin d'anar-se'n fora a viure i a treballar, o fa que a nivell turístic, o comercial o industrial, estem perdent oportunitats respecte a altres municipis, inclús de la comarca. Per detallar un poc alguns d'aquests projectes que vostè ha proposat per a la ciutat de Gandia i la zona esportiva de la platja de Gandia, en el projecte socialista, de fet, així es va dir en les últimes eleccions, es parlava d'un Gandia Arena, que és un poc guadiana, que apareix i desapareix en l'actualitat. En concret, la proposta que vostès fan, quina és? No sé si ja hi ha alguna zona pensada per a que se pugui construir i què significaria? Nosaltres ja tenim els terrenys pensats, projectats, la zona determinada, perquè ens agrada pensar projectes. Com comprendrà, jo no puc especular ara si diguera quin sol és o quina zona és. No vull dir perquè la platja tampoc disposa de tants metres. A especulacions, però tenim la zona pensada i és una zona que serviria de motor d'activitat esportiu, econòmic i per tant turístic. No només parlaríem d'una infraestructura esportiva, especialment camps de futbol que li fa falta a la nostra ciutat per ajudar a l'esport i a l'esport base a deixar lliures instal·lacions, com per exemple el Roig de Corella, que estan saturades, sinó que a més suposaria un motor turístic importantíssim com tenen altres ciutats, i posa el cas més paradigmàtic i més proper d'Oliva, on en l'època forta de l'hivern, en temporada baixa, se produeixen estances d'equips esportius que passen allí la seva temporada, que ajuden a mantenir els hotels oberts i que en definitiva fan que no es tanqui la platja en hivern. Tot això aniria acompanyant no només de camps de futbol, sinó si al final es pot construir aquest pavelló esportiu del que jo vaig assistir a la presentació quan Diana Morant era alcaldessa en un Fitur i no hem sabut res més o no s'ha concretat res més. Seria complementari a aquest projecte si algun dia es realitza? Si algun dia es fa, efectivament. Nosaltres no venim així a destruir, nosaltres venim així a construir i a complementar tot allò que pensem que l'actual govern socialista no està fent. Pense que a la platja de Gandia li fa falta activitat. No podem resignar-nos a que ara en octubre tanquen més de la meitat dels hotels de Gandia. No podem resignar-nos a tindre una ciutat absolutament morta 6 mesos a l'any, perquè això suposa renunciar al futur de Gandia en un sector productiu que és vital per a la nostra ciutat. Per tant, hem de continuar
assolint infraestructures esportives, turístiques, que activin la nostra platja de Gandia, no només en aquest sentit. Comentava l'accés directe a l'autopista, és increïble que després de 40 anys de règim socialista en Gandia no s'hagi insistit en la necessitat que la platja de Gandia tingui un accés directe a l'autopista si volem de veritat ser un destí turístic. Per tant, jo penso que el turisme per a l'actual govern s'ha convertit en una espècie de conformitat amb les dades que ens dona els mesos de juliol i agost i la resta de l'any a viure de rentes. Jo penso que no hem d'anar per aquest camí, que hem de ser més ambiciosos i que hem de plantejar un model turístic molt potent, molt ambiciós i pelear per ell. Les dades turístiques en aquest 24, sobretot les que fan referència a la primavera i els mesos anteriors a la temporada alta de juliol i agost, han sigut aparentment més positius, no? Les dades turístiques... O quina valoració fa vostè com a portaveu del PP de la situació turística de la ciutat? Si al final, Xavi, ens conformem com a ciutat en que en els mesos d'estiu la platja de Gandia estigui plena, crec que estem enganyats. Perquè la platja de Gandia en estiu sempre ha estat plena. Jo crec que el que tenim és que començar a treballar perquè els mesos d'hivern la platja al mes no tanqui. Perquè que un hotel no tanqui en un mes d'hivern significa que manté la plantilla, que els restaurants, els bars, els comerços del seu voltant continuïn oberts, fidelitzem plantilla, professionalitzem el sector i donem oportunitats de futur a moltíssimes famílies que en estiu treballen del turisme però que en hivern tenen que buscar-se la vida. Per tant, si les dades turístiques són bones en l'estiu és el que ha passat sempre. Caldria preguntar-se per què este mes d'agost ha hagut menys contractacions de la Seguretat Social, o sigui, menys contractes formalitzats respecte a l'any passat, perquè d'això no parla el govern. En el mes d'agost, segons dades de l'INE, s'han fet menys contractes laborals que respecte al mes d'agost de l'any passat. Però és cert que també tota la comunitat valenciana, per exemple, ha baixat, ha pujat l'atur, Gandia crec que s'ha quedat... Sí, s'ha quedat pràcticament per l'estil, però el que vull dir és que tampoc hem de ser complaents ni tirar les campanes al vol quan les coses per inèrcia funcionen. Tenim un turisme residencial, cal buscar més recerca d'hotel i sobretot cal intentar que en els mesos d'hivern puguem tindre aquesta platja oberta. I això se fa treballant ja, treballant el pròxim futur i treballant en qüestions que per a mi són fonamentals. Crec que la vessant del binomi turisme-esports està per explotar i estan fent-ho bé a altres destins turístics i que en dia això no està fent-ho. Per concloure el tema de l'apartat turístic, està clar que Gandia s'ha beneficiat d'un context general que és positiu per al turisme espanyol. Per a que la posició Gandia acabi consolidant-se, on està la clau? En lo dels hotels? Més oferta hotelera? O què més coses s'han de fer en Gandia per a millorar aquesta potencialitat turística de Gandia? Jo penso que les infraestructures són vitals. Les que no tenim, però també les que tenim. Dono una dada. Tenim un contenidor que pot ser un motor d'activitat en el cor de la platja de Gandia, que és l'Auditori Baladre. Què s'ha fet en l'Auditori Baladre en estiu? Però ja no en estiu. Per què en hivern no suposa un contenidor d'activitats per a que tot aquest nucli de la platja estigui actiu? En congressos, en activitats, no només en l'interior, sinó també en l'exterior, perquè està fet per a que hi hagi activitats en l'exterior. Jo penso que tenim un govern que no sap aprofitar els recursos que tenim, que s'acostuma i que se conforma en el que tenim en els mesos d'estiu quan venen els turistes a la seva segona residència, però que hem de ser més ambiciosos o hem de també pelear perquè almenys el turisme de l'inserso sigui competitiu en la nostra ciutat i que els hotels de Gandia puguin també adherir-se a aquest programa. Ara la Generalitat Valenciana va treure un inserso autonòmic, el Silver, Turisme Silver que va dir-se, que va ajudar a que hotels de la Comunitat Valenciana puguin estar oberts, també és de Gandia. Per tant, hem d'intentar activar tot allò que ja és nostre, que tenim, poso l'exemple paradigmàtic del cas Baladre, hem de millorar les nostres infraestructures, no hem de posar problemes i impediments com el que s'ha fet en l'Avinguda de la Pau, en l'Avinguda del Grau, obstaculitzant que el turista pugui vindre a la nostra platja, ja no el turista, sinó el veí o el de Daimús, de la Font o d'un poble de la comarca que desistís de vindre a sopar o a dinar a Gandia, a la platja de Gandia perquè no pot accedir o perquè no pot aparcar. Hem de millorar el transport públic també perquè els dos nuclis urbans tinguin millor connexió. Hem de millorar les infraestructures ferroviàries entre Gandia i València amb el tren de la costa, amb el tren, simplement la duplicació de la línia Cullera-Gandia o la seva continuació de Neldit. Són moltíssimes coses. Jo he estat pràcticament en els últims fituts en tots. He vist la presentació del Gandia Arena. He vist que Gandia anava a estar en el metaverso.
Se'n recordo del projecte del Gandia al Metaverso. He vist que s'ha presentat l'estació marítima de Gandia fins en dues ocasions. No tenim estació marítima, no tenim connexió a les Illes Balears. He vist que Gandia anava a ser sede del turisme nòmad, és a dir, que així anaven a vindre milers i milers de països de veïns de països del nord d'Europa i del centre d'Europa a poder viure així per a treballar. És mentira. Estem igual. No hem millorat en els últims 20, 30, 40 anys. O sigui, Gandia està en pitjor posició turística que la que tenia en els anys 80. En els anys 80 tenia més competitivitat. Per tant, tot això és producte d'un govern, d'un règim, d'un partit, que és el del Partit Socialista, que ha condemnat aquesta ciutat durant 40 anys perquè ha considerat que el turisme no era el nostre sector productiu fonamental. Jo penso que el turisme és la nostra principal fàbrica de llocs de treball. Però per això hi ha que tindre un pla, hi ha que apostar per ell i no que anar en mitges tintes. I penso que este govern sempre ha tingut por d'apostar per la platja com la nostra principal fàbrica de llocs de treball. Parlant d'infraestructures, també un projecte del que s'ha parlat els últims mesos és la de comunicació per tren, Gandia-Dénia, és un projecte que s'ha parlat els últims mesos i fa dècades que ahí està enquistat. Quina és la seva posició i ara que està, en aquest cas, en una posició influent a la Generalitat Valenciana, veu possibilitats que resolga aquesta qüestió de la manera que sigui? Doncs miren quina situació estem, que a data d'avui estem esperant que el Ministeri, el govern de Pedro Sánchez conteste a les al·legacions que de forma conjunta va presentar aquest Ajuntament a iniciativa del Partit Popular respecte al desdoblament del projecte del tren de Gandia-València, del desdoblament de la línia Cullera-Gandia. Des de l'any 2019, principis del 20, estem esperant aquestes contestacions de les al·legacions. De Gandia-València. Correcte. En la desdoblació, en desdoblament de la línia de Cullera... Sí, sí. A Gandia, que és necessari, que és la primera fase del tren de la costa, del tren a Dénia, perquè si no desdoblem aquest tram és impossible que després puguem continuar fins a Oliva i després a Dénia, el projecte a dia d'avui contempla traure l'estació de la Renfe del centre de Gandia i posar-la en el polígono del Codar. Aquests papers estan en el Ministeri en un projecte al qual l'Ajuntament de Gandia va al·legar i a dia d'avui no s'ha contestat. Què vull dir en tot això? Que per part del govern de Pedro Sánchez no n'hi ha voluntat de tirar endavant un projecte al que nosaltres no podem ni devem renunciar. Paral·lel a això, i front a aquesta passivitat i desídia del govern socialista central respecte al tren fins a Dénia, el que va proposar el president Mazón quan era president de la Diputació i ara que és president de la Generalitat és que en el marc de les competències autonòmiques poguem plantejar un altre traçat, en aquest cas de tren-tram, ferroviari, de Gandia, primer a Oliva, després fins a Dénia, que podria ser complementari del tren i que seria un eix de connexió i de comunicació entre les comarques de la Savoia i de la Marina entre els distints pobles. Però això no és el tren Gandia-Dénia, això no és, al final, aquest eix ferroviari que connecta tot el litoral de la Comunitat Valenciana i que ens troba en un cul de sac en la ciutat de Gandia. Per tant, nosaltres no renunciem al tren Gandia-Dénia i el que necessita és que la nostra ciutat lidera tot això, però ho lidera de veritat, perquè jo veig que moltes vegades l'alcalde socialista, molt valent a l'hora de reivindicar qüestions del Consell de Carlos Mazón, però molt covard i molt sumís quan hi ha que reivindicar qüestions del govern central, dels seus companys del Partit Socialista. I no només em val que se facin reunions amb alcaldes, el que vull és que exigisca de forma contundent al ministre responsable, que és Òscar Puente, inclús a la seva companya, Diana Morán, a que primer resolguin aquestes al·legacions i posin en marxa la primera fase, que és el desdoblament de la línia Cullera-Gandia. Això és el més fàcil, això se pot fer ja. I això depèn del ministeri, que encara no ho ha fet. I el que jo em pregunto és, per a què ens val tindre una gandiana en el Consell de Ministres? Per a què no està apretant i fent força per a que el seu company de Consell de Ministres desbloqueixi aquesta situació? Perquè ja no parlem de la continuació fins a Dénia, parlem del desdoblament de la línia Cullera-Gandia, que ens donaria el que jo abans te comentava, competitivitat com a ciutat, perquè estaríem en València en menys de 40 minuts, 40-45 minuts. Per tant, tot això s'ha de fer. I no perdem, no podem estar deixant passar els anys com si no passarà res. Dels projectes que estan plantejats per a la ciutat de Gandia des del govern socialista, hi ha alguns dels que discrepa especialment Víctor Soler o el Partit Popular de Gandia, alguns que si d'ací uns anys encara no s'han convertit en realitat, el PP decidiria parar-los?
Jo és que al final penso que la ciutat ha de tenir una continuïtat i jo no vaig a renunciar a res que pugui ser positiu per a la ciutat. La meva crítica principal és per una falta absoluta d'ambició, per una falta de reivindicació de projectes que haurien ser per a una ciutat de 80.000 habitants que vol ser de veritat capital de les comarques centrals, que vol estar competint en destins turístics, comercials, industrials. Per tant, jo no vinc ací a destruir res ni a canviar res. El que necessito és tindre aquesta ambició més potent de ciutat. No tinc cap necessitat com a polític, de tirar per terra tot el que s'ha fet abans. El que vull és fer-ho millor i fer-ho donant la capitalitat i la importància que té la meva ciutat. No tenim en els últims 40 anys de règim socialista cap infraestructura que hagi donat una vitalitat i una activitat nova a la ciutat. Estem pràcticament igual. I això, al final, com a ciutat, perdem qualitat de vida, no tenim oportunitats laborals per a gent formada, que s'ha d'anar fora a viure, i tot això em preocupa. Tenim problemes que estan enquistant-se, que se fan molts plans però no resolvem el problema de la vivenda. Per què l'Ajuntament de Gandia encara no s'ha adherit al Plan Vive de la Generalitat Valenciana, que és l'única ferramenta que tenim per a la construcció de nou habitatge públic? Per una qüestió de partidisme, per una qüestió de sectarisme, perquè ho ha fet un govern del Partit Popular, perquè l'alcalde socialista el que vol és tindre el seu propi pla. Aquesta política de confrontament no va a cap lloc. Jo penso que hi ha que col·laborar i hi ha que ajudar entre administracions. I hi ha qüestions en les que no s'està fent. El Partit Popular de Gandia, després de ser de nou vostè el seu nou portaveu, va dir que volia xafar encara més carrers i cap, reunir-se amb associacions, amb col·lectius. Què feedback està rebent i què qüestions li estan comentant en aquestes reunions que està fent sectorials? Doncs molt positiu, Xavi. Estic tenint una tornada a aquesta Gandia real. Jo sempre, el que vaig poder comprovar la legislatura passada i estic tornant a comprovar ara, és que tenim un govern local molt allunyat de les necessitats de la Gandia real. D'aquesta Gandia real que no ve ací a xafar moqueta a l'Ajuntament perquè no forma part d'aquesta societat civil que moltes vegades l'alcalde convoca, d'aquest botiguer, d'aquest comerciant, d'aquest jornaler, d'aquest treballador, d'aquest aturat, d'aquest ama de casa que viu en Corea, en Raval, en l'Elíptica, en Maianes de Rafalcaire o en Marxuquera, que veu com passen els anys i el problema que té davant de casa no li solventen, com una dona major és impossible que pugui agarrar el transport públic perquè ja no passa a prop de sa casa i damunt tampoc saben la freqüència. Per tant, estem xafant la Gandia real que necessita respostes als seus problemes i que no estan donant-li per part del govern local. I la resposta està sent molt bona perquè penso que un dels principals objectius que hem de tindre des del Partit Popular en aquests 3 anys que resten de legislatura és armar una alternativa forta i que sigui atractiva per a aquests centenars i milers de gandians que es troben a dia d'avui orfes d'una representativitat política i que necessiten veure el Partit Popular com aquesta gran alternativa que va fer canviar un règim que ja és molt apàtic, que ja és molt repetitiu i que intenta controlar totes les esferes d'aquesta ciutat. I a la vegada, quan vas parlant en societat civil, en associacions, te diuen que estan farts, que es pressionen des del govern municipal. I ho dic perquè ho he vist. He sigut testic, he vist missatges, he vist cridades, m'han contat què passa en aquesta ciutat. 4 anys és una legislatura, 8 anys és un cicle, 40 anys és un règim. I els règims generen unes inèrcies que són molt negatives en una democràcia. Tindre un govern que el que busca sempre és, diguem, que tots estiguin en la mateixa corda i que tots aplaudisquen i que no hi hagi dissidència és perillós. Va haver dissidència, va haver divisió d'opinions i que l'alcalde socialista qualifique de lío o de soroll la sana discrepància política o la pluralitat d'opinions o que l'oposició faci el seu paper és preocupant. És preocupant perquè me pareix que viu una bombolla que li dona una imatge de Gandia que no és la real. Per tant, jo vinc ací a defensar i a lluitar per la Gandia real i no eixa Gandia de moqueta a la que es dirigís l'actual alcalde. S'ha referit diverses vegades en aquesta entrevista, definint com a règim, com a una hegemonia de 40 anys, però enmig va haver, en aquest període de temps, enmig va haver una legislatura governada per el Partit Popular, amb l'alcaldia d'Arturo Torró. Per què no presumís més el PP
dels 4 anys que va fer de govern així a Gandia, o més que presumir, per què oculta aquests 4 anys? Dona la impressió, almenys, en la manera d'expressar-se vostè avui així, però també en altres intervencions de representants del PP de Gandia. Mai podem ocultar allò de lo que ens sentim molt orgullosos. Va ser la primera vegada que van aconseguir trencar una tela d'aranya que era impossible de penetrar en una compra de voluntats, en un règim ja molt potent també, i en una majoria absoluta que va donar molta il·lusió a Gandia. I estem molt orgullosos de tot el que van fer en un context, primer, de crisi econòmica molt potent, en un context on les administracions públiques no podíem rebre finançació d'altres administracions per la situació econòmica que teníem, en un context de quiebra econòmica i moral d'un ajuntament de Gandia que només quan vam entrar va tindre que pagar 63 milions d'euros a proveedors de l'anterior govern del Partit Socialista i de l'anterior alcalde socialista, i en totes aquestes circumstàncies adverses vam triar activar Gandia, van triar fer coses. No volien parar la ciutat perquè parar la ciutat suposava parar en definitiva les ànsies i l'esperança d'una ciutat que volia eixir d'aixòs anys de foscor socialista. Jo estic molt orgullós d'obres com el Moll d'Esborxa, que avui en dia és un referent turístic per a la nostra platja. Jo estic molt orgullós de totes les reformes que van fer en places de la ciutat de Gandia, que avui en dia són eix de vida i de trobada entre els veïns de Gandia. Estic molt orgullós de poder pagar les obres de la plaça Tirán que van fer però no van pagar. Estic molt orgullós del que van fer, per exemple, en la plaça del Prado, en la instal·lació d'un mercat municipal que requeria Gandia, i reformant totes les pífies que van fer urbanísticament en aquesta plaça del Prado. Estic molt orgullós de pagar a tots aquests proveedors que el Partit Socialista va deixar de pagar. Estic molt orgullós de poder, en recordes, canviar el model de transport públic en la nostra ciutat perquè els autobusos que hi havia eren uns mamotretos que no podien passar per alguns carrers i de passar de l'urbà a l'urbanet, d'incrementar línies, d'incrementar freqüències i de fer que la gent major o amb problemes d'accessibilitat poguera usar el transport públic. Estic molt orgullós de posar en marxa el BoTaxi, que aquestes línies pogueren arribar a les perifèries, de poder desbloquejar tantíssims problemes com, per exemple, la circulació de la primera línia de la platja de Gandia que anava al revés i la van posar, o de la platja Varadero. En definitiva, de moltíssims projectes que només 4 anys van posar en marxa. Van fer tantes coses que és impossible poder resumir-les jo en una entrevista. I això va ser en 4 anys. I crec que és una legislatura que en tots aquests contextos econòmics complicats que venien de fora, en una crisi galopant i amb una taxa d'atur en general molt important, van ser capaços d'activar la ciutat. En aquesta enumeració de projectes estava també el trinquet. Una situació que encara continua avui per resoldre's. Quina és la seva opinió per a eixir d'aquesta situació, un edifici que està a mig fer i que no es pot utilitzar? Doncs, Xavi, l'alcalde ha d'espavilar, perquè la sensació que jo tinc és que li ve molt bé que aquest projecte continuï bloquejat perquè així no pot tirar la culpa al Partit Popular. Però espavilar en el sentit quin? Perquè ara mateix està en temes judicials. La justícia ha de respondre perquè hi ha uns drets dels veïns, que en aquest cas és la justícia la que els ha donat la raó. I què pot fer Gandia per això? Quina situació es pot donar per acabar amb aquest assumpte? Armar una defensa jurídica potent. Ho han fet per altres coses. El que els ha interessat sí que han espavilat. Això em dona la sensació que estan deixant-ho morir per tirar-li la culpa al Partit Popular. En un govern socialista es va perdre un trinquet. Som i érem la catedral del raspall. I un govern del Partit Popular va voler recuperar aquesta tradició, no només per la vessant cultural i de tradició, sinó també esportiva, i per activar també un barri que anava a perdre, com va perdre l'Hospital Comarcal, i un barri on també va perdre en el futur pròxim els seus jutjats perquè vaig anar a Santa Anna. Per tant, el que intentava era donar activitat a aquest barri en la instal·lació del trinquet. Jo lamento aquesta crítica que ha fet perquè quan un fa un procediment administratiu no fa el polític, el fan els tècnics. Jo sempre defendré els tècnics de l'Ajuntament, però m'agradaria que l'alcalde no tingués en compte que aquest projecte és del Partit Popular i siguera més valent i armara una defensa jurídica més potent per a poder desbloquejar aquesta situació. És igual que el Club Nàutic. És cert que hi havia una situació de bloqueig judicial, però també és cert que el senyor alcalde està sentat en el Consell d'Administració de l'Autoritat Portuària. I allí no hi ha ningú en els últims 6, 7, 8 anys. No estava preguntant per quina era la situació.
Jo, si haguera estat en aquest Consell d'Administració, haguera estat en tots els consells donant la vara perquè això se resolguera. Perquè és la meva responsabilitat. Jo no vinc així a quedar bé, jo vinc així a treballar per Gandia. I m'agradaria que l'actual alcalde deixara de banda la seva fantasia, deixar Gandia que no existís i treballara per la Gandia real que, entre altres coses, necessita desbloquejar el trinquet o que el projecte de Marina o de Club Nàutic tiri avant perquè és fonamental per a la nostra platja i el nostre turisme. Ja per últim, dins d'aquesta hegemonia que vostè comentava de victòries o de governs, en aquest cas del PSOE ací a Gandia, per què al PP li costa tant guanyar en eleccions municipals ací a Gandia, quan sí que en altres convocatòries, sí que en àmbit autonòmic, àmbit estatal, sí que en les últimes dècades, d'alguna manera sempre ha guanyat el PP. Què li passa al PP de Gandia? Al PP de Gandia el que li passa és que som el principal partit de la ciutat. De les quatre últimes convocatòries electorals hem guanyat tres, generals, europees i nacionals. És cert que les més importants per a nosaltres, les locals, hem perdut. Per tant, hem de fer una reflexió de per què. Jo tinc la meva particular reflexió. Penso que hi ha que deixar treballar els equips i els projectes que hi ha en marxa. Quan des de l'oposició hem guanyat... Quan diu deixar treballar, el missatge per a qui és? Per a tots, per als meus, per a la meva gent primer, per al meu grup municipal, per a la meva executiva i per a tot el meu partit. O sigui, que no passi, per exemple, el que va passar en les anteriors eleccions municipals, en què van haver ahir ordres creuades. Independentment del que passi, el que tenim és que donar una imatge d'estabilitat a la ciutadania. I aquesta imatge se dona amb definició de projectes a llarg plaç, no a curt plaç d'unes eleccions. El que vull dir és que al final, quan en Gandia, i la història així no ho diu, el Partit Popular ha tingut tranquil·litat a l'hora de treballar des de l'oposició, hem guanyat les eleccions. Una a majoria absoluta. Va haver una també, la segona, que es va presentar Fernando Mut, que es va guanyar les eleccions des de l'oposició, i la segona vegada que es va presentar Arturo Toró va traure majoria absoluta i van poder governar. Per tant, necessitem temps per a consolidar projectes. I quan a la ciutadania de Gandia li dones temps, li dones estabilitat i li dones projecte, respon majoritàriament Partit Popular. Per això dic que ara és el nostre temps, que ara hi ha que alinear les administracions perquè siguin més productives a l'hora d'activar la nostra ciutat i en el projecte del president Carlos Mazón que està fent posar en marxa la Comunitat Valenciana, jo m'hi veig reflejat i és el que vull per a la meva ciutat. Posar en marxa també Gandia, activar la meva ciutat en la línia d'un projecte de llibertat, de govern del canvi que representa Carlos Mazón. I estic convençut que en aquests tres anys anem a ser capaços de poder explicar al carrer i a aquesta Gandia real quin és el nostre projecte, que volem fer el mateix que està fent Carlos Mazón en la Generalitat Valenciana de la nostra ciutat i que d'ací tres anys el Partit Popular també les eleccions locals les va guanyar. Les va guanyar i va tindre una majoria suficient per a poder encapçalar un govern del canvi, almenys ixe és el meu objectiu i el meu projecte per als pròxims tres anys. Sis vegades ha vingut el president Mazón a Gandia en poc més d'un any. És el president de la Generalitat que més vegades ha visitat la nostra ciutat en ixe temps. Poden haver altres lectures polítiques també, no? Gandia és la joia de la corona. Gandia és la joia de la corona sempre i més per als pixadins. I ens hem d'aprofitar d'això, ens hem d'aprofitar d'un president que estima Gandia, que coneix Gandia. Fa poc van tindre aquest cap de setmana el Consell, la seva jornada de convivència tot el cap de setmana ací. El divendres per la nit vaig poder estar amb ells, amb els meus companys del grup municipal, amb tots els consellers i conselleres, parlant del que necessita Gandia, de quines són les nostres prioritats, i tot aquest diàleg permanent és el que jo vaig establir per aportar coses per a Gandia. Encara que estiguem en l'oposició, som un partit de govern. I ens agrada governar, ens agrada construir, ens agrada crear, ens agrada portar coses i infraestructures que la nostra ciutat necessita. I això és el que jo vaig a fer. Des de l'oposició, fiscalitzant, criticant el govern local quan hi ha que fer-ho, que malauradament és moltes vegades, però també portant coses. A mi m'agrada que la meva ciutat avance i em vaig clavar en política per a millorar Gandia. Víctor Soler, portaveu del Partit Popular de Gandia, moltes gràcies i molta sort. A vosaltres sempre gràcies.